Millorar la seguretat vial de la carretera de Cànoves. Aquest és un dels objectius principals del conveni que es va signar entre la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Cardedeu. És una inversió, inclús de les inversions més importants que s'estan fent per part de les diferents administracions públiques. En un moment de crisi la Diputació està apostant, el govern de la Diputació està apostant per l'obra pública, perquè entenem que és un sector important, que hem d'ajudar en un sector amb una crisi important, però a més, sobretot per millorar la seguretat viària. Nosaltres creiem que si tenim pressupost hem de prioritzar aquest tipus d'inversions, i sí, efectivament, jo crec que serà la més important o una de les més importants que es faran a la llarg d'aquest mandat de la Diputació de Barcelona. Hem de ajudar a l'expropiació provincial perquè acabi d'examinar, suposo, les quanties que s'han de prefixar amb les persones expropiades. Tampoc són una quantia molt important de persones, però l'important és que això sempre ens agraeix els procediments, no?, a l'hora de les expropiacions, però entenem, i així us ho diuen els tècnics, que tot pot acabar a final d'aquest any, començament de l'any que ve, i per tant, una vegada hi ha l'obra adjudicada, que serà a final d'aquest any, nosaltres calculem que el primer trimestre de l'any 2013 ja es podrà començar a fer l'obra, part de l'empresa, i entrem que al cap de 8 mesos, 9 mesos, i per tant també al voltant del primer trimestre de l'any 2014 ja estarà l'obra acabada i es podrà inaugurar. Les obres tindran lloc des del tram de la carretera BB-5108, que va des de la rotonda de la plaça de la Porta Oberta a Cardedeu fins a la intersecció amb la carretera BP-5107. La Diputació de Barcelona es farà càrrec de l'execució i finançament de les obres de millora, i l'Ajuntament s'haurà de fer càrrec de la conservació i manteniment. Les obres que es faran serà l'eixamplament de la calçada de 3 metres en els dos carrils. La intenció de l'eixamplament és millorar el traçat significativament. També augmentarà el voral d'un metre d'amplada. Un dels elements que es farà totalment nou serà 3 rotondes que tenen l'efecte de reduir la velocitat. Una altra de les millores que es faran serà la senyalització, les proteccions i el drenatge. Es preveu que el pressupost total de les obres sigui de gairebé de 4 milions i mig d'euros. Això no suposarà cap tipus de despesa per l'Ajuntament de Cardedeu. Les obres no començaran fins al primer trimestre de l'any. Està molt bé.